Hola famílies, sóc l'Helena de la Comodona i en aquest vídeo us ensenyaré com fer pas a pas la disfressa de mini drag queen. Quan vaig a Viladrac vaig veure un animal molt particular, amb la mà així, amb l'altra Per fer la disfressa necessitareu aproximadament 1 metre de tela de doble ample, feltre o tela de cotó que tingueu per casa. I per últim, els patrons, que els trobareu a la web d'en Bauca. Quan ja els tingueu descarregats i muntats, no us oblideu de deixar 1 centímetre de marge de costura. amb l'altra així. Per començar, plegarem la roba per la meitat amb el cantó del revés cap a fora. Posarem els patrons a sobre de la tela i els enganxarem amb agulles perquè no es moguin. Recordeu el marge de costura. Tot seguit ho retallarem. Som-hi! Quan vas a Viladrac vaig veure un animal molt particular, amb la mà així, amb l'altra així, amb el peu així, amb l'altre així, amb el cul així i el cap així. Què feia? I feia Per fer les punxes agafem el feltre i el dobleguem. Hi posem unes agulles i marquem les punxes seguint el patró. Som-hi! Quan vaig a Viladrac vaig veure un animal molt particular, amb la mà així, amb l'altra així. Les punxes també es poden fer amb tela plana. Us recomano que la reforceu amb entretela, si en teniu. El procediment és el mateix que amb el feltre, però haureu de deixar 1 centímetre de marge. Així, la llengua fora, així, no? I feia Si la tela que heu triat es desfila, l'haureu de sobrefilar. Ho podeu fer amb un overlock o, si no en teniu, podeu fer un zig-zag per tota la vora amb la màquina de cosir. Posarem una agulla al mig de cada punxa per tal que no es moguin. quins disbarats. Per cosir les punxes de feltre, primer passem un repunt uns mil·límetres per sota de la línia. Bajanades, diem quan estem esbarades. Quins disbarats, diem quan estem esbarats. Quines bajanades, diem quan estem... I després en fem un altre, uns mil·límetres per sobre de la línia. Del meu amic, té 6 anys, gairebé 7. Al matí va a l'escola, passejant el seu gosset. Li encanta dibuixar i nedar. Ara ja les podem retallar. I els dijous dina amb els avis, macarrons amb salsitxa. Diuen, el teu amic nedador passeja el seu gos. Les punxes de tela plana les hem de cosir per la línia original del patró, deixant 1 centímetre de marge. I després retallem la roba sobrant. Avis a l'escola, en la classe dels grans. No és la de les tortugues? No, no. Finalment els hi donarem la volta ajudant-nos d'un llapis o d'un pal en punta i passarem un repunt a uns mil·límetres de la vora. Corria de boca a orella, anava canviant, cada cop que algú la deia. Posem les peces amb el dret cap amunt i col·loquem les punxes mirant endins i les subjectem amb agulles perquè no es moguin. Quines bajanades, diem quan Aleshores agafem les peces de roba simètriques i les posem a sobre com si féssim un entrepà, amb el dret mirant cap avall. I posem agulles perquè tot es quedi al seu lloc i ja ho podem cosir. Per fer-ho una mica més fàcil, farem un repunt per ajuntar les dues punxes de la cua. Fem un repunt deixant 1 centímetre de marge. Hi ha uns avis a la piscina banyant-se amb una
Per tal que les punxes quedin ben dretes, haurem de fer també un repunt per cada lateral de la costura. Cosim també cada marge inferior de les punxes cap al costat corresponent. Sobretot, vigileu de no cosir la punxa. Us recomano deixar-les enganxades amb una agulla cap al cantó contrari al que esteu cosint. La roda i la vertical. Ajuntem la caputxa amb el cos, dret amb dret. Primer posarem les agulles al centre i als extrems per assegurar-nos que coincideixen. I ara ja ho cosim tot a 1 centímetre de la vora. A la costura que ajunta la caputxa i el cos podem fer-hi a més una costura de reforç, perquè el marge de costura quedi travat cap avall. Per cosir la cua, primer posarem les punxes mirant cap endins, li farem un repunt i després la girarem que quedi ja en la posició final i li farem una costura de càrrega. Per fer les vores jo les he plegat 1 centímetre cap endins. També ho podeu fer doble o posar una cinta al biaix. Per poder tancar la disfressa podeu fer servir snaps o velcro, per exemple. És tan senzill com col·locar-lo, enganxar-lo amb agulles, cosir-lo i ja ho tenim. És ràpid quan estic content i avorrit és lent. Però el rellotge és el mateix. Tic-tac, tic-tac, el rellotge menja hora. Tic-tac, tic-tac, aprofita que el temps vola. Tic-tac, tic-tac, i no el podem atrapar. Tic-tac, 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 minuts, hores i dies. Tic-tac, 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 no es compra a les botigues. Tic-tac, tic-tac, mai el podràs aturar. Tic-tac,